T'amaga rere els ulls. Cada pupila és ara un vitrall opac. Deixa encès la llum que travessa el vidre. Psiquiatria, capital? Malestar. Mossega el vers com el cuir epilèptic. Les armes de foc, els llibres de versos. Sota els ulls hi tinc una arrel. No em vulgues esbrinar la saó. La realitat és un incendi. La poesia consisteix a preservar-nos les flames. Si et mire, si et pense, no em demanes que siga objectiu. Tampoc no em demanes que siga subjectiu. Tot això no trau cap a res. Perquè si et mire, si et pense, només puc ser una cosa. Tan sols, adjectiu.